Hola, em dic Rosa Mirambell, soc pintora, gravadora, escultora i vaig participar l'any passat en el concurs Homes à Trois en la categoria d'Anne Brontë. Em vaig basar en aquest llibre, que és una versió francesa, La Chatelaine de Buitfeldhall. Em vaig basar molt, sobretot, amb el clima que té aquesta novel·la molt romàntica. Aquesta és la planxa, la matriu, que vaig treballar sobre el tema de l'Anne Brontë. És una feina que jo mai faig esbossos a les meves obres, sinó que treballo directament. En aquest cas vaig fer el dibuix a la planxa amb un bolígraf fi i després el vaig gravar amb aquestes gúbies, puntes molt fines, sobretot, molt primes, perquè volia una cosa molt subtil, i el resultat és aquest. Marta Torres, al taller Fort, que és una estampadora magnífica, i el tema el vaig treure, com he dit, de la novel·la La Chatelaine de Buitfeldhall, però fixant-me sobretot en la relació molt estreta que tenia amb els seus germans, que aquí estan representats com en un somni.